¡Ánimo, venga! Esta puchada a la Muntieleta, a Benaguasil, es la meta final de la Escola de la Penya Ciclista. Han fet una xicoteta escapada per posar punt i final al curs. Els han acompanyat pares i mares que han hagut de demostrar en esta puchada que ells estan tan en forma com els seus fills. Una vegada així d'alt, fotografia de conjunt per recordar tots aquells que enguany han format part de l'escola. En total, una trentena de persones han participat d'esta activitat. Una escapada en bicicleta per clausurar les activitats. Era la primera de les escapades, però han tingut una altra més fresqueta. La feien dijous passat entre Benaguasil i Vilamarxant, al riu Túria. Este és el paratge de Fenosa, activitat d'esplai que els xiquets han fet junt als seus pares. Dia refrescant per tancar una escola que tornarà a obrir després de l'estiu.